Les Illes Balears són un lloc idoni per aquest impuls de voltar el cotxe elèctric. No? En aquests moments, les bateries que existeixen actualment permeten donar als vehicles una autonomia entre 80 i 150 quilòmetres, i per tant, les dimensions reduïdes d'unes illes com les nostres permeten efectivament que aquesta sigui un dels llocs idonis per aquest impuls.